Tanca els ulls i imagina. Imagina que l'educació del teu fill és diferent. Imagina que el seu educador l'acompanya i orienta en la construcció global de la seva personalitat. Imagina un lloc on ser, experimentar, crear, sentir, compartir i celebrar són tan importants com saber. Imagina que és el protagonista del seu propi aprenentatge, treballa transversalment i aprèn fent. Imagina que, com a família, ets testimoni de com el teu fill creix i integra les seves experiències. Creus que el teu fill seria més feliç i aprendria més i millor? En els centres educatius La Salle no necessites imaginar-ho. Gràcies al nou context d'aprenentatge, aquesta realitat es viu dintre i fora de l'aula. Perquè transformant l'educació, transformem el món. Junts ho fem possible. La Salle.